Una trentena de persones s'han concentrat a la plaça Europa en contra del projecte de construcció d'un outlet de roba de grans marques a la zona de Can Alemany. La xerrada, organitzada per la plataforma Delta Viu, tenia per objectiu explicar als ciutadans els motius pels quals rebutgen aquesta instal·lació aquesta nova instal·lació, aquest aulet, tindria un impacte molt greu sobre el comerç petit, de proximitat, de Vila de Canç. Llavors, malgrat que realment alguns llocs de feina segurament crearia, però la balança dels que crearia i dels que destruiria estem convençuts que seria negativa. Per altra banda, estaria els aspectes més ambientals. Aquests terrenys són terrenys agrícoles que formen part del Delta Llobregat en un context de transformació profunda durant les últimes dècades. Queden molts pocs terrenys com aquests i pensem que, com que són terrenys molt fèrtils, s'han de conservar. Per la seva banda, l'Ajuntament de Viladecans reitera el seu suport al projecte. La proposta que es fa a Viladecans és una proposta molt especialitzada que creiem que no atentarà contra el comerç local. Però és que no ho entenem nosaltres i sembla ser que tampoc ho entén la població. Penso que la població el que veu doncs, és una possibilitat d'un nou espai per a la ciutat i el que veu és la possibilitat de treball, perquè al final el que estem parlant és d'un lloc bon persones van perquè siguin ateses per persones. S’espera que aquest nou espai comercial generi un miler de llocs de feina, que se sumarien als 500 previstos per la plataforma logística de desigual. Es preveu que les obres de construcció s’iniciin la segona meitat de 2014 i que finalitzin a finals del 2015.